I'd like to thank the press corps for coming to this event and thank the Parliament in particular for organizing it, and all my friends from the different organizations like Ecologistas in Action, because it is extremely important that people who have power at some level, who are able to exercise democratic power, stand up for the citizens. We have the right to vote, but we do not have the right to intervene other than speaking, writing, organizing in day-to-day politics. And the CETA is so important for all of us as citizens that if we didn't have the press to spread the word, and if we didn't have the officials and the heads of representative organizations to help us to inform those with power, that then we would be lost. The CETA would go through just like that, and it may still do, but you can make a lot of changes between the publicity that the press gives to this terrible agreement and the power that civil servants, representatives of organizations, and our friends from the Parliament and from the municipality give us. So thank you all very much indeed. It's a great privilege to be here. And if I may say from my own organization, the Transnational Institute, our dream, our goal, is to be a kind of center, a kind of nexus between the citizens, research, and decision makers. So the decision makers are here, and so are the citizens through the press. So thank you all very much indeed. Bé, bon dia. Des de la UGT, una mica també parlant, jo crec que en nom de bona part de les entitats, jo diria que actes com els d'avui el que serveixen és, doncs, per fer la unitat des de l'esquerra política i social necessària, no? Perquè aquest matí, quan venia de Girona amb el cotxe, doncs a les tertúlies la gent estava feliç, no? Perquè semblava, doncs, que els liberals havien guanyat el debat davant de l'extrema dreta a França, no? O a Holanda també la gent ja està contenta perquè va guanyar la dreta en lloc de l'extrema dreta. I com deia l'1 de maig, una pregunta ben interrogant, a on està l'esquerra? Perquè això no va només de canviar un CETA o un TTIP i unes lleis, sinó que va de que l'esquerra siguin capaços de construir un model social alternatiu d'Europa. I per tant, actes com els d'avui no només és per dir, com se'ns ha dit, la mateixa Susan George, que es poden destruir 200.000 llocs de treball a Europa, que evidentment va d'això, no va només, que no només està en risc els nostres llocs de treball, sinó que està en risc la nostra salut, perquè no sabrem els productes quan entrin a Europa i a casa nostra, si tenen les condicions de salut, poden afectar o no. No només va si ens destrossaran la nostra terra amb les polítiques de medi ambient, sinó que va d'un model social alternatiu d'Europa. I per tant, actes com el d'avui, la unitat que hi ha avui, doncs l'hauríem de seguir construint i molt més ample per parlar, per plantejar un model social alternatiu d'Europa. Moltes gràcies. Bon dia. En nom de Comissions Obreres de Catalunya volem dir que estem aquí perquè l'ofensiva sindical inclou també la lluita contra aquestes grans amenaces a la democràcia. Veiem que amb aquest tractat del que hem parlat fins ara donen, regalen i cedeixen un poder incontrolable a les empreses multinacionals, i això és un gran perill no només per als drets dels treballadors i de les treballadores, sinó també per a la ciutadania en general. Ens preocupa també molt el dèficit democràtic amb el que es demostra quin és tot el procés de ratificació del CETA. No és només el procés de ratificació, sinó també les conseqüències que hi puguin haver després de la seva ratificació. Hi ha una alerta molt clara que des de totes les forces socials i polítiques i sindical hem de fer front i hem de vigilar molt. Moltes gràcies. Bé, des de la Unió de Pagesos volem remarcar que si finalment
aquest tractat del CETA ratifica per part dels països membres, tenim a sobre nostra una autèntica espasa de Damocles. El sector agrari a nivell de Catalunya som un 1,5% de la població, un sector molt envellit, i si a més ara els grans lobbies industrials finalment s'imposen, seria quasi bé la desaparició del sector. Com a productor d'aliments en quantitat i qualitat, creiem que no ens podem permetre aquest canvi radical, perquè ens hi va la seguretat alimentària, el principi de precaució que tant els estats, el Canadà com els Estats Units no el tenen, i nosaltres el tenim, i ens hi juguem en el fons un futur, doncs, amb o sense pagesos. Gràcies. Val. Des de la campanya Catalunya en el TTIP, dic que el motiu de l'acte que hem organitzat aquí, juntament amb diferents grups i diputats del Parlament i amb la presència de diferents alcaldes, regidors i de diferents institucions, és per un cantó fonamentat amb la moció que es va aprovar aquí mateix al Parlament de Catalunya i les mocions que més de 60 ajuntaments de Catalunya, que apleguen a més de la meitat de la població, han aprovat en els darrers mesos en contra o crítics amb el, no només amb el TTIP, el CETA i el TISA, sinó amb els mecanismes o la forma en què s'ha estat debatent i s'intenta aprovar. Això per un cantó. Per un altre cantó, tenim que a partir del 15 de febrer, en què es va aprovar el primer d'aquests textos, d'aquests tractats que es diuen de segona generació, que és el CETA, el tractat amb Canadà, es va aprovar en el Parlament d'Europa, europeu, i a partir d'aquí començava un procés de ratificació que han de ratificar els 28 estats membres, només que un no el ratifiqui no tiraria endavant, encara que per ara la gran part del tractat ja es pot començar a aplicar provisionalment. Doncs aquest procés de ratificació hi ha més de 2 anys de temps per tirar endavant, i en canvi, diguéssim, sense que hi hagi cap motiu de l'agenda política que ho justifiqui, el govern central de Madrid ha iniciat un procés de tràmit a les Corts que es preveu que duri només enllà del juny, sense cap tipus de participació, d'informació, de debat públic, ciutadà en general, a les institucions públiques que es veuen greument afectades per aquest tractat, ni als sectors econòmics i socials que també es veuran afectats. Això és el que tots, des de la campanya, les entitats de la campanya, les institucions, tant municipals com el Parlament, com la Diputació de Barcelona, en aquest cas, hem vingut demanant, i per això també hem elaborat una declaració d'aquesta jornada en el que demanem que sigui retirada la proposta del govern, el tràmit actual, que és el pitjor o el que permet menys de tots els possibles legalment la informació pública, i que s'endegui un altre procés de ratificació amb participació, amb debat i fins i tot, tal com reclamava la moció del Parlament, amb un referèndum de ratificació. En aquest sentit, no sé si la resta, no sé si hauria de parlar cadascú o almenys una posició més unitària, si compartiu aquesta posició en general, i podria posicionar-vos sobre això, sobre aquesta reclamació, perquè estem en el context, sí que és cert que afecta tota la Unió Europea, però estem en el context català, estem en el context espanyol, i quina crida faríeu a les altres entitats també al govern de Mariano Rajoy i al govern català també en una posició explícita sobre, en aquest sentit. Jo parlo com a portaveu de la campanya. Aquí darrere hi ha representants de diputats i diputades, diferents forces polítiques, alcaldes i alcaldesses. No sé si algú voldria expressar, però diguéssim, la declaració que jo he esmentat, diguéssim, darrere hi ha tota aquesta gent que teniu aquí. No? Us podem remetre el text de declaració, però que bàsicament diu el que he estat explicant,
i diguéssim, el cos central és la sol·licitud que es retiri el projecte que s'ha presentat al Congrés. Sí, simplement que tinguis en compte que fa 3 mesos el Parlament de Catalunya per majoria va aprovar precisament una moció donant suport a les propostes que venien des de la campanya unitària que s'ha creat. Confirmació que va passar primer per la Comissió d'Empresa i Coneixement, fem empresa amb coneixement, i després va ser presentada al plenari del Parlament i va tornar a ser ratificada per la majoria parlamentària. Per tant, gran com majoria. Gran majoria parlamentària. Sí, gran majoria parlamentària, sobretot posa gran subratllat. Gràcies. I per tant, no hi ha discussió. De fet, el que avui ens presenta i la declaració que la podíem haver repartit potser és una declaració que no només ratifica el que ja vam aprovar, sinó que afegeix dues coses que ja anaven incloses amb l'anterior. I és l'exigència, com molt bé ha dit l'Àlex Guillamón en nom de la campanya, l'exigència de que retiri la proposta que hi ha d'acceptació, que s'obri un procés d'informació i per tant de decisió i per tant de consulta, per no dir referèndum, de consulta popular, o sigui un referèndum per tal que la ciutadania, un cop informada, pugui opinar la seva posició respecte a si s'ha de ratificar o no. En síntesi, no volem que ens robin el dret a opinar, a decidir i a autodeterminar-nos respecte a un acord que, com molt bé han dit les diferents forces sindicals que han parlat, és absolutament contraproduent en tots els sentits. Alguna pregunta més, com diuen? Val, doncs, bon dia a tothom, gràcies a tothom. I, com dèiem, seguim no només en els carrers, sinó que a part del que puguem fer aquí davant del procés de ratificació de les Corts, que estan previstes mobilitzacions tant a Madrid com descentralitzades, en funció de l'agenda política, que pot variar, diguéssim, la tramitació, però també perquè sapigueu que en altres països d'Europa, a Holanda, a Àustria, Irlanda, estan endegant processos per reclamar, diguéssim, referèndums per l'aprovació, com hi ha hagut algun precedent a Holanda amb el Tractat de Lliure Comerç amb Ucrània, que no es va aprovar a través del referèndum. No? Doncs moltes gràcies i bon dia a tothom.